i, bueno, i el que hem de fer és sentar-nos per dialogar i per acordar, no? i en aquest sentit doncs, hi ha uns calendaris fets i, i, i bé, i nosaltres eh, satisfets que es vagin fent les reunions, que hi hagin compromisos, que es vagin tancant coses. És el que hem de fer per avançar i per tant nosaltres en aquest sentit tot el recolzament al govern de Pedro Sánchez, també al govern de la Generalitat, que va coix en aquesta mesa de diàleg, perquè vull recordar que és, un, és el govern de la Generalitat, però només hi va representat un dels dos partits que el conformen i creiem que això també doncs, eh, no, doncs, eh, segurament afableix eh, aquesta posició de, del govern de la Generalitat. Però en tot cas, hem de seguir en aquesta taula, és l'única manera de que puguem construir, i, per tant la defensarem com, la, com defensem la, la de partits catalans, no? que ens sembla eh, molt més necessari.